produir la manifestació del 2012. La van impulsar vostès, la van cridar a la participació vostès, la del 2012, igual que la via independentista. Faran el mateix amb el 12 d'octubre? O haurem d'escoltar declaracions com les del senyor conseller, el senyor Espadaler, que diu, fixi's, que pot haver-hi riscos i línies vermelles de l'ultradreta que puguin anar el 12 d'octubre, que no vam anar les persones lliurement catalans, famílies cíviques, de manera democràtica, a manifestar-nos i anar a la plaça d'Espanya, que no vam anar a la plaça de Catalunya, que no vam anar. Vostè ha de titllar això sota la sospita del feixisme. Des del govern de Catalunya, vostè per què impulsa la participació de la Diada Independentista i en canvi posen això altre quan els altres volem lliurement defensar una altra proposta? Sí, sí, no, no. Escolti'm, el que va passar a la delegació de la Generalitat ho hem condemnat tots i m'agradaria que vostès haguessin condemnat els mateixos que succeeix a actes del Partit Popular, que succeeix a partits populars, com va passar el de Lleida, la Diada de l'any passat, que varen entrar i jo no vaig escoltar el govern de Catalunya condemnant que es va entrar a la Diada del 2012 a la seu del Partit Popular de Catalunya. I m'és inevitable fer un parèntesi ètic respecte a una intervenció de la senyora Sánchez Camacho d'aquest matí, que ha tingut una virtut absolutament sorprenent, que és, per primer cop, posar d'acord el conseller d'Interior amb la CUP. El feixisme, el 12 d'octubre, és una amenaça. Ho ha sigut durant molts anys. En aquest país, en l'estat espanyol, han mort 80 persones des que va arribar la democràcia. Blanquerna només és una senyal més del que ha fet la violència d'extrema dreta en aquest país i li recordem coses que ha mentit obertament. El passat 12 d'octubre la senyora Sánchez Camacho estava a 10 metres de persones condemnades per agressions. Estava al costat de militants de Plataforma per Catalunya. Estava al costat de militants neonazis amb esvàstiques i signes del 88, que significa Heil Hitler. Nosaltres mai celebrarem el 12 d'octubre, perquè tenim memòria i ens salva la memòria. I el 12 d'octubre es va instaurar el 1940 per ordre del general Franco, Dia de la Raza. I també perquè som un poble internacionalista i solidari. Internacionalista i solidari. I el 12 d'octubre a tota l'Amèrica Llatina és el dia de la resistència indígena. No pensem celebrar cap genocidi.